Atena és un adolescent rebel que no té por a dir i a defensar els seus pensaments o la seva ideologia. És un estudiant amb molts dubtes sobre la seva vida on la filosofia li serà de gran ajuda. Un dia li apareixerà un rodamón diferent als demés, amb unes cites estranyes, només per a la nostra amiga Atena, que després haurà de desxifrar el seu significat amb l'ús de la filosofia. Més tard, veurà un vagabund estrany amb el seu violí. Aquest senyor tan peculiar li dirà unes coses que Atena interpretarà al principi com que no sap què diu i no li farà cas, però després no saldrà del seu pensament. Per si fora poc, a l'ICEA de l'institut trobarà un rodamón que va dient en veu alta els seus ideals i a poc es va fixant en Atena amb ulls de psicòtic. I ella, sense temor, començarà a parlar amb ell del que està dient. Un dia va aparèixer un professor d'ètica, amb una semblança estranya als demés rodamons, amb ulls blaus, filosòfic, tot molt curiós. Anirà a un viatge molt essencial per a ella i els seus amics, on li ocorriran coses inolvidables en la seva vida. Un amor no correspost farà que Atena pensi que tot el que li passa està mal i que trobi ocultada en la seva habitació tots els dies de la seva vida. Una discussió molt gran i desastrosa dels seus pares farà que la nostra protagonista arribi al seu límit i trobi els seus consells de la seva millor amiga com el millor que li hagi passat. Aconseguirà Atena trobar la solució de tots els problemes i lidiar amb ells en su dia a dia? Descobrir-ho en el llibre d'Atena, un llibre d'Enric Senabre, professor de filosofia en l'Institut Illes Ramon Llull. Ja en les teues llibreries t'esperem.